L'objectiu de la sessió ha estat explicar des del Banc de Sang i Teixits com ens ajuda d'una banda a formar part d'aquest univers de les xarxes de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres fa 2 anys que hi som i ha estat superútil per moltes coses. Una és perquè tenim una guia que ens ajuda a resoldre dubtes, no?, que puguem tindre online, també perquè sabem que tenim unes persones que donen assessorament per qualsevol dubte que tenim a l'hora d'entrar en noves xarxes socials o de mantindre les que ara tenim, i a més perquè sabem que vetllen a través de les mètriques i a través del seguiment per la qualitat del que estem fent, i això ens dona una garantia i una tranquil·litat per a una feina que considerem que és d'alta responsabilitat amb la ciutadania. A la segona part de la presentació hem vist més concretament el cas del Banc de Sang i de quina manera nosaltres treballem les xarxes socials. Hem posat especial èmfasi en els ambaixadors 2.0, que són el màxim exponent de cessió a la ciutadania del poder de les xarxes. Hem intentat que ciutadans anònims facin la promoció de la donació de sang i ens ajudin a aconseguir més donants de sang. Al final del tot de la presentació hem fet un breu repàs per les principals xarxes de la Generalitat, intentant recollir les millors pràctiques de totes i cadascuna d'elles.